Hola, soc la Isa i formo part de l'equip de la llar d'infants Dumbo, centre educatiu de titularitat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, i acollim infants de 4 mesos a 3 anys. Amb més de 50 anys d'experiència, el nostre és un equip de professionals que hem sabut evolucionar amb el pas del temps. Les educadores responsables de grup es decideixen en funció de les necessitats de les demandes de cada curs. El nostre principal objectiu és acompanyar els infants en el seu desenvolupament global, respectant els diferents ritmes d'aprenentatge. La nostra llar és acollidora, adaptant els espais amb les necessitats dels infants, reforçant els seus hàbits d'autonomia i socialització. Les aules tenen molta llum natural, en racons pensats per estimular i desenvolupar la seva curiositat. Envoltada de patis als que s'accedeixen directament des de les aules, on tots ells s'hi troben dotats en diferents materials i àrees de joc que estimulen la seva psicomotricitat, amb cuina pròpia i menús adaptats i revisats periòdicament. A Lactants volem destacar la importància i respecte que donem als infants partint de les seves necessitats i el seu ritme de desenvolupament. A l'aula tenim en compte la demanda del nen o la nena, respectant així el seu horari de son, alimentació, higiene i joc. També treballem molt la relació família-mestre. Les nostres aules estan obertes a les famílies que necessitin cobrir les necessitats dels seus nadons, com per exemple donar el pit. D'aquesta manera compartim molts moments amb vosaltres i vosaltres també gaudiu del nostre dia a dia i compartim tots plegats l'evolució dels més petits. En l'etapa de caminants li donem molta importància a les relacions afectives, tant entre els infants com en la relació família-escola. És molt important que tots anem a la una. En aquesta edat es treballa l'autonomia personal del nen, ja que fomentem els hàbits i les rutines diàries. Li donem molta importància al joc, ja que a través d'aquest es fomenta l'aprenentatge sensorial, motor i cognitiu. Fem molta manipulació i experimentació per fomentar la creativitat i la imaginació. També estem molt en contacte amb l'entorn que ens envolta, ja que fem moltes activitats al pati. En aquesta edat treballem de forma global i integradora dins del desenvolupament de l'infant. La metodologia que fem servir és activa i engrescadora, on l'infant és el protagonista. Les activitats estan basades en l'estimulació, observació, manipulació i experimentació, tot a través del joc. Li donem molta importància a les activitats quotidianes, ja que aquestes donen seguretat i autonomia. El cuarto curso que formamos parte de la familia Dumbo. La veritat és que al principi ens va crear molta angoixa, com a totes les famílies, perquè els infants són molt petits. Però la veritat és que les educadores ens van fer un acompanyament excepcional. Cuando supimos que íbamos a hacer papá de nuevo, teníamos muy claro que iba a ir a la Dumbo. A la llar fan xerrades, acompanyen a les famílies en tot moment. También podemos participar en las actividades cotidianas. I sobretot treballen en el respecte als infants. Per nosaltres. Y para nuestros niños, es És casa nostra. Hola, bon dia. Soc la mare d'una niña que estava aquest any apuntada a la llar Dumbo, classe dels pingüins. La veritat, vaig estar molt contenta al veure la meva filla ben cuidat per les educadores i aprens el que ha d'aprendre un nado en el seu primer any. I a més, el personal que treballa ahí són molt simpàtics i la relació amb ells i les famílies és una relació molt bona. Acabar aquest petit recull del dia a dia a la nostra llar d'infants Dumbo, dir-vos que sóc la nova directora Maria Rosa Ferran i Moragues i estic a la vostra disposició per qualsevol tema burocràtic que necessiteu o d'altres. El període de preinscripció i de matriculació el tindrem penjat a la web de l'Ajuntament i també en el nostre blog. Us esperem. Fins aviat.